Gràcies, molt amables. Presentem el primer concursant del Gran Postgag d'avui. És el Carlos Pérez de Rozas. Benvingut. Benvingut. Has dado el clavo, es que es això. Què t'ha semblat el gag de la Festa del Madrid? Amb la F, 9 lletres. Fàcil, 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 fantàstic. Correcte. I tinc una dada impressionant. Vols que te la digui? Tinc una dada impressionant per donar-te. El nou Camp Nou, saps quants milions costarà això? Uns 600 milions, no? No costarà ni un, ni dos, ni tres, ni quatre, ni cinc, no, no, ni cinc, ni sis. 600 milions, sí. No costarà 334 milions, ni 334, clar, és que, escolta, no. Bueno, i no costarà ni 400 milions, ni 401, no senyor, ni 402, ni 403, ni 696, ni 697, ni 598, ni 599. Això costarà 600 milions d'euros. Molt bé, doncs fins aquí el gran postgag d'avui. I ara anem amb un gag de motociclisme.